us vull presentar aquest magnífic pis de lloguer a Vilassar de Mar. Està ubicat al costat mateix de l'oficina de Correus i és una planta baixa amb jardí privat i tipus dúplex, amb dues plantes. Anem a veure. Bé, us vinc a presentar aquest pis a Vilassar, dúplex, planta baixa, amb jardí privat, que des del meu punt de vista és una autèntica bombonera. És un pis que s'ha reformat íntegrament i està per estrenar i bueno, anem a veure'l. Tenim aquesta, a la planta baixa, doncs tenim tot el que és la sala d'estar, menjador, amb sortida de jardí, tenim llar de foc, tenim una cuina oberta, equipada amb campana, amb encimera i amb forn, i amb espai per ficar la nevera, el rentavaixelles i la rentadora. I amb aquesta planta també tenim una seu de cortesia, amb planta principal. Anem a veure la part de jardí, que per mi és un dels punts més importants i més forts d'aquesta propietat, que és aquest jardí privat. És un jardinet privat, amb molta llum, amb arbres, amb espai per tindre les teves plantes, per poder fer sopars amb amics, amb família, amb parella, sol, com vulguis. Davant del menjador tenim tot un toldo preparat perquè pugui baixar fins a la part de baix i tindre més intimitat si estem fent un sopar, si estem fent un dinar. I el jardí continua cap a la banda, amb una entrada directa des del carrer. Aquí tenim aquestes fustes que s'han d'endur. No feu cas, penseu que això és una cosa que s'han d'endur. Tenim l'arbre, també espai per ficar més plantes. Tenim un petit armari per guardar eines de jardí i també tenim aquí fora la caldera de la calefacció i de l'aigua calenta. Pugem a la planta de dalt i aquí també tenim espais grans, oberts i amb molta claretat. D'entrada tenim aquest espai que seria l'habitació principal, amb la qual la podem aïllar amb aquestes portes correderes d'aquesta altra zona d'aquí, que la podríem habilitar com a estudi, com a despatx. Amb la qual cosa, en aquesta planta podríem tindre una habitació principal exterior, el seu estudi amb llum natural, i després aquesta altra habitació petita individual, que pot ser una habitació individual o pot ser, per exemple, el vestidor, no? En el cas que el perfil sigui, per exemple, una persona sola o una parella, podria fer servir habitació, despatx i vestidor. I aquí, evidentment, també tenim el bany complet a la planta de dalt, amb una cabina de dutxa i tot, com heu vist, totalment reformat. Amb calefacció, terres ceràmics amb imitació parquet, punts de llum LED. També tenim inclòs amb el pis una plaça de pàrquing, és aquesta d'aquí, la número 10. Una plaça àmplia, còmoda per un cotxe, i darrere també tenim un petit traster, que seria aquesta porteta i l'espai, uns 20-30 centímetres, que és l'espai que hi ha a la paret, per poder guardar coses de Nadal, si vols algun esquí, alguna bota de muntanya, coses que no facis servir sovint. Un pis ideal, des del meu punt de vista, per una persona sola, una parella o, com a molt, una parella i un nen. I per estar al mig del poble, amb accés molt ràpid a la platja, a la zona de poliesportiu, escoles, a tot arreu. És una magnífica vivenda per gaudir com si estiguéssim de vacances tot l'any.